Pechoneo, cuidado. Sí. Ya pues ya a mí. Que no había la rata.
davant de tots? Així me marcava 20 metres, de cop fent així, però 20 metres a la dreta. No te venies per així, no? Diego, ve la posta. No, te chupa la cámara, no, cabrón. Está ahí. ¿Sabes ahí? I si muntarem al càmping Iau? Anem!
las carnes. Ahí no, ¿eh? ¡Yo te voy! A ver, pues. Cámbiate la color. Es complet. También quan algun o com este, voy a poner el mapa, bueno, me va a enviar a Perú y me han 2 o 3. Escúchame en varios puestos. Vas a sense panxar, mi Ángel. Si no, después la cuadrilla que yo me van a tener a rearme. El gato y... José.
l'has vist el drac? En el drac el veus? Trenca. I són... Però el cos és preciós. I per gent hi ha moltes masies. Ara no n'hem vist cap, però... Són masies. Tot. Ahir el Carasoles tires ixe camí cap a dins i n'hi ha, vas a les cases de Penal, no, les cases de Penal, no sé com es diu, un caserió que n'hi ha per aquí. Vas al caserió ixe que n'hi ha 7 o 8 cases, boniquetes, unes pagades n'hi ha tot un ballat, la serra, que jo antes anava allí al Pebràs. I ara ho van ballar i n'hi ha una ganaderia allí, de bous. Però està ple de cases i ple de coses. Ei! Abriga't, tia! Saluda a la càmera que jo no he girat. Per favor, torna vamos. El total. El teu amic només va anar mostrant el cul. El teu amic aquell. Telat. Mira d'on m'ho dirà ell. Anem! Doncs anem? Sí. Si no puc més, digueu.
Llavors eixe recte i després ahí fa el zig-zag. Veus? A mi ahí no estic sap. No. Conforme veu no és llarg, és un trosset i fa el zig-zag i altra volta fa. Lo farà Moreno. Guapetón. Alba! Has vist Diego com va? No has vist? Mostrant paquet. Anem!
12 metres per tirar-se a la dreta. No sé on estem, però estem. L'altre que han tirat... Marca la dreta. L'altra pista segurament també l'ha baixat així, però el track és per així. Sí. No puja el flac. De la verga, quiero ver el burro fuera de red. Ahí está. Ah, ¿cómo llevo tanta experiencia? Hay que ver el cubo.